Som a la plana de l'estiu i les platges de Mallorca són plenes a vessar. Tot i que el mercat turístic és de cada vegada més variat, hi ha coses que no canvien. Una n'és la fidelitat dels nostres visitants, si no la més coneguda, una de les platges més conegudes i famoses, la d'Estrenc. És un dels paratges més espectaculars de Mallorca i també un dels més coneguts. La platja d'Estrenc és considerada una de les millors platges nudistes d'Europa, segons els usuaris d'un conegut lloc web. És, de fet, una de les preferides pels mallorquins i els turistes la tenen com un punt de referència. M'encanta, és una playa que vuelvo cada any, aunque ahora hay muchísima gente, pero sigue manteniendo su belleza y el agua es cristalina y sí, me encanta. Tot i que molts troben cars els serveis, n'hi ha pocs que es queixin. Són 4 quilòmetres d'arena, aigua cristal·lina i roman lluny d'edificacions. Tant alemany, russos, com italians, espanyol, mallorquins, gent de Madrid, catalans i mallorquins, i tot igual. La clientela, el poder adquisitiu és molt alt. Estrenc és el màxim exponent turístic de Campos, un municipi que ha sabut preservar els valors naturals i mediambientals de la zona. També gràcies a la llei de la comunitat autònoma que la inclou com a espai natural protegit.